Señor Masá, muy buenos días, bienvenido una vez más aquí a Radio Valencia. Muy buen día, muchas gracias por haber convidarnos. Hasta que bien podemos decir que es el examen fin de curso. Sí, ¿Eh? <risa> sí, sí <risa> <muy> bien. <laughs> ¿Le parece que entremos ya claro directamente? Ya pues mire, sé. vamos a comenzar porque fíjese que estaba yo repasando la, la convocatoria de la rueda de prensa que mañana hace la Federación Católica de Asociaciones de Padres de Alumnos mm. de Valencia. Eh, y ya hablan en la nota de prensa de la mala gestión de los dirigentes de la Consería, falsedades, caos administrativo y normativo, incumplimientos y retrasos, eh, ideologización de la educación, nula voluntad de diálogo. Bueno, no, prácticamente no hace falta ya convocar la rueda de prensa porque ya han lanzado todos esos misiles. Bueno, de estas críticas que le hacen a usted, y ya va, empezamos con esto, eh, asume algunas de ellas, la rechaza, eh, entiende que puede haber malestar en... part del sector de, de l'educació en la Comunitat Valenciana. Sí, Cuenteu, eh, senyor Marsa. Molt bé, evidentment, eh, un, quan, eh quan fa coses pot fer-les bé, pot fer-les bé, pot equivocar-se en algunes coses, s han de millorar, evidentment que han de millorar coses. Els nostres, eh, no serem d'aquells que diguen que ho han fet tot perfecte, perquè ningú mai fa res perfecte, Per tant, Nosaltres hem de millorar, per exemple, algunes qüestions de de tramitacions en les que eh durant aquest curs eh no han iniciat el temps que ens agradaria que agrainicit, tot i que van començar quan tocava, no van iniciar les tramitacions en el moment que tocava i per tant, això s'ha de millorar el primer any en ha passat a, a moltíssimes conselleries en aplicació d'una llei que es va canviar l'any passat s'han retardat molt els tramits i això ha fet que algunes coses no hagin eixit a temps. Això és una autocrítica evidentment, això s'ha de millorar. Per la resta evidentment eh, no les compartim ni ha moltes coses que se'ns se acusen que no són certes. Nosaltres hem mirat per millorar la qualitat educativa del conjunt del sistema tant de les escoles públiques com les privades concertades i això és el que estem fent, garantint els drets a tot el món entre altres coses, garantint per exemple que pugueu tindre un banc de llibres tant si va a la pública com si va a la concertada, per això no en té molt bé eh, que les associacions de pares i mares catòlics demanaren al Consell Jurídic Consultiu que, que no fora obligatori la participació de les escoles privades. Van ser ells, els pares i mares de, la, de les catòliques, i no ho entenem perquè són uns drets que tenen els xiquets i xiquetes i que no se'ls poden negar. I és que tindre accés a un banc de llibres i que si un no vol comprar els llibres no faig falta que es compre, no entenem com es puga demanar per part d'una associació de pares i mares i encara menys que alguns titulars de centres, els propietaris d'alguns centres concertats, diguen que no van a participar. No, no ho entenem i, de fet, animem a a les famílies a que reclamen que participen, perquè és un dret que tenen com qualsevol altre ciutadà. Eh, ha habido pues, muchas eh, críticas, eh, lógicamente, por parte de eh, la educación eh, de la enseñanza concertada y subyace esa, esa pregunta que mucha gente se plantea. ¿A medio o largo plazo, señor consejero, tiene usted intención de eliminar la enseñanza concertada? No, mire, no saltes, no, no, no me gusta así a eliminar, sino a construir. Y para construir, el que hemos de hacer es basaros sobre un eslice muy claro. Y es que el enseñamiento privat concertado, va a ser eh, para arribar allá, a uno arriba, a lo público. Y es que. és el sentit. Quan un no pot arribar en els seus propis fons, el que fa és arribar concertant serveis privats per a que, per a que mantinguin el, el sistema, per a que mantinguin el servei. I és el sentit. I fins ara s'havia desviat, s'havia canviat, s'havia fet tot el contrari. S'estaven tancant i tancant unitats de la pública, s'estaven tirant al carrer els treballadors de la pública i s'estava privatitzant serveis. És a dir, concertant serveis privatitzats. I això no té cap sentit. Nosaltres el que diem és que tots aquells que complisquen la llei no tindran cap problema hi ha que no la complien i per això apliquem la llei, tan revolucionari com això, aplicar la llei, i per un altre costat dir que evidentment aquells concerts que no facen falta no continuaran, però és una qüestió tan senzilla com gestionar bé diners públics. Si nosaltres ja tenim una oferta pública sostinguda en fons públics de l'administració, el que no té sentit és que es continue privatitzant més serveis quan tu ja estàs ofertant-los des de lo públic. Per tant, és una qüestió de fons eh, i, i d'aplicació estricta del que significa tindre un concert i és que quan no arribes en el públic, ho pots concertar. Si arribes en el públic, no cal. I si, tant, va, si va i llegando sentir, a todos la enseñanza pública, pues habrá que ir eliminando concertada, por tanto. El, el cert és que fins ara, en, en la majoria de municipis, fa falta la concertada perquè fins ara no s'ha planificat des del públic una oferta suficient i per tant allà on faci falta continuarà allà on faci falta i es complisca la llei no tindran cap tipus de problema evidentment eh, el que nosaltres pensem és que s'ha de fer un, una, una gestió eficient de recursos públics és més car concertar que el sistema públic, no ho diem nosaltres ho diu informes de l'Auditoria de la Generalitat que tenien també els anteriors governants i dient que entre un 3 i un 5% més car concertar escoles eh, privades que no continuar en l'oferta pública, per tant no només per un argument eh, de, de gestió, sinó que a més a més en un argument economicista també és millor eh, mantenir el sistema públic primer per tant nosaltres apostem clarament per aquesta reversió de la concepció de, de la concertació de, dels serveis i el que diem és que la relació públic-privada ha d'estar basada en una millora de la gestió i això passa perquè quan ho fa oferta pública, si arriba no cal concertar, si no arriba es concerta sense cap problema i no ha d'haver cap tipus de perill ni cap tipus de por, eh, nosaltres no estem anant contra un determinat model d'educació, al contrari, el que estem dient és que hem d'arribar al conjunt de la població que siga gratuïta, que siga de veritablement gratuïta, ja que està pagada en els diners públics, i que tot el món siga tractat per igual. Per això hem fet un decret d'admissió en què entrava, totes les persones podien entrar als mateixos punts, no com passava abans, que alguns tenien privilegis, ja d'entrada tenien més punts per entrar a un centre. Doncs no, eh, tot el món pot entrar a qualsevol centre. Ahora enseguida vamos a hablar de bancos de libros, de y libres que ha generado mucha polémica, pero ya que estamos hablando de la concertada, consejero, no, muchos nos hemos quedado sorprendidos cuando hemos visto esos, esos datos que decían que de las subvenciones que van a, a concertados, pues no, no, no está claro que se traduzcan en, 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 en profesores dando clases, para por hablarlo claro y llano. Parece, eh, y no hablo de, de este año, parece que en los últimos años la consejería no se está enterando mucho de lo que pasa en estos colegios sí, y eh, de dónde va el dinero. Ahí el primer, el primer que podría decir, y vais y... eh, ho vaig dir també al principi, però ho volia remarcar, és el gran treball que fan els funcionaris de la Generalitat, eh, els treballadors, per intentar que cada diner públic, cada, cada euro, eh, tinga el màxim impacte i estiga el més controlat possible. Per tant, ahir llançar un, una llança a favor de, del funcionariat, no? la gent que està treballant, i en concret la gent que treballa també en centres privats concertats, que fa tot el que pot per a que això estigui eh, estiga d'acord amb la legalitat i per tant fan una, una gran feina. Però el cert és que no n'hi havia els mitjans suficients ni s'havia preocupat l'anterior administració per, eh, controlar conforme tocava. I és que eh, no n'hi havia suficients eh, sistemes informàtics per a saber si realment la gent que estava cobrant la nòmina era la gent que estava eh, generant horaris, és a dir, la gent que estava donant classes i això està, està a la fiscalia o estan investigant i nosaltres estem donant solució. Evidentment no podem donar solució d'un any en un any a tot, però que el que, no, que, no, pot ser és que no sapiem on anaren i diners. I per tant, cada euro cada euro d'impostos des, des valencians i des valencianes s'ha d'estar, s'ha de saber on va i en aquest cas ha d'estar claríssim que la gent que cobra les les nòmines és la que està treballant i això fins ara, i control a pesar del treball dels funcionaris i control no ha existit, és el suficient i per tant nosaltres hem vingut a solucionar això evidentment com tantes altres coses això probablement és una d'aquestes reaccions eh, que ha fet sobre reaccionar alguns titulars de centres, per això diem nosaltres alguns propietaris d'escoles privades concertades diem que s'ha acabat, que, que ha d'haver un compliment de la llei que cada euro ha d'anar un toca i això és el que estem fent Hablemos de, de ese proyecto estrella eh, libre también de los bancos de, de libros desde luego pues eh, muy bien acoci acogidos no sé Consejer, si con cierta precipitación no sé si le hubiera gustado pues tener más tiempo para eh, gestionarlo de una forma diferente seguro que hasta ahora incluso en muchos colegios puede haber personal docente que tiene que estar organizando sí. los libros mm. en los bancos de, de libros le hubiera gustado hacerlo de otra forma eh, por supuesto eh, el que volvemos es mejoraros el primer año y ahí sí que agradezco muchísimo el trabajo de les ampes te parece mares i sobretot el professorat, perquè com deies està treballant en, en que probablement no li reverteixen al seu dia a dia, però ho estan fent per la millora de la qualitat educativa i dels seus alumnes és a dir, s'estan quedant eh, millorant aquest eh, funcionament dels bancs de llibres gràcies a, a ells podrem tindre bancs de llibres a, a la gent que s'ha implicat, a les diferents institucions, ajuntaments, diputacions però especialment als professors i les professores que estan ara treballant i a les pares i mares que han estat eh, fent possible això evidentment que és millorable, però és el primer any Eh, i el resultat és espectacular. N'hi ha tres 40.000 persones que han participat i que van a poder tindre un banc de llibres. Eh, si no ho fèiem el primer any, el funcionament no estaria garantit en, els, en la primera legislatura, perquè tot, el, tot funcionament d'una aposta tan gran, que afecta 340.000 famílies, ha de tindre la seva millora i s'ha de sentar. Per tant, el que hem de fer ara és millorar el seu procés, però sobretot garantir, i garantir ja des d'ací, que aquells que hagin participat dels bancs tindran l'any que ve els llibres gratuïts. És un, és un avanç espectacular i s'havia de fer sí o sí només entrar. Eh, I ho hem fet possible gràcies a a aquest en equip no? de les administracions i de la gent implicada, els professors i les AMPES. Un, una dada només, no? nosaltres, per a la reposició dels bancs de llibres, eh, som el territori que té bancs de llibres, per fi estem ja en aquests territoris dels que tenen bancs de llibres, que més diners posem. Nosaltres anem a posar 160 euros en primer i segon eh, de primària, quan, per exemple, en Andalusia en posen 135 i en Navarra al voltant de 88. És a dir, la diferència és importantíssima. L'aposta d'aquest govern per la gratuïtat dels materials curriculars és molt potent i esperem y STEM seguros que eso eh, se asentará y en los millones de la gestión que bienvenidas me Introducing eh, será un éxito y es que no ni habrá ninguna y me que cacha de pasar vergüenza a pedir que no puedan comprar los libros a sus chiquetes y chiquetes y verdad era importantísimo Fero ya y Fero eh, pero no per construirlo conjuntamente muchos de los padres que llevan en este caso llevamos también sí. en mi caso a nuestros hijos a colegios concertados pues han recibido durante las últimas semanas una carta del, del centro eh, algunos de ellos pues eh, ya tenían su sistema de banco de libros que sí. organizaban los padres, eh, las ampas, y, y decían que bueno que no lo tenían claro porque la eh, regulación de Chartered ha llegado muy tarde, que tenía muchos problemas para acometerlo, que tenían profesores dedicados a ello, en fin, que era un proceso complicado y que no tenían claro cómo hacerlo. Eh. Cuando usted dice que no entiende cómo nos están acogiendo, defendiendo esta normativa, habrá que entenderles también a ellos que esto les ha pillado un poco, pues con poco margen de maniobra, ¿no? No, no acaba de ser ser, porque la realidad es que hemos estado reunirnos a mis titulares del Centres, a mis representantes, durante tanto de privados como de directores y directores de primaria de las escuelas públicas, en hemos estado reuniendo de forma regular. ha hagut una comissió durant tot el curs analitzant i proposant les millores. Hem resposta a tots els dubtes i la realitat és que és possible fer el banc de llibres també en els centres privats concertats i és necessari, i és, és per esta administració per perquè no es discrimina ningú pare o mare, perquè no es discrimina ningú xiquet. Per tant, pensem que el que s'ha de fer és aplicar-ho i, i n'hi ha totes les, totes les, garanties de que va a funcionar i per tant eh, no entenem que n'hi hagi eh, reticències a l'aplicació entenem que n'hi hagi dubtes com qualsevol cosa que es pot fer puguen haver dubtes però s'han d'anar resolent hem fet reunions eh, concretes en els representants de la patronal dels centres privats concertats i els vam explicar i es vam resoldre tots els dubtes absolutament tots i per tant el que pensem és que deurien estar garantint i ser dret d'eixes famílies i, nosaltres volem que continuï i estem segurs que la grandíssima majoria van aplicar-ho de fet eh, ho estan Fent, i això és el que volem, que s'apliqui els que no ho fan, evidentment crec que eh, no estan garantint els drets al seu alumnat i pense que hauríem fer una reflexió al voltant d'això, evidentment Són molts els centres que s'estan se retirant? No no són molts. De fet, eh, és més la polèmica que la quantitat de, de, de centres que no, que no estan participant, però és cert que n'hi ha alguns i que nosaltres pensem que no té ningú sentit. Ho hem repetit en moltes ocasions. Eh, no entenem com se va demanar al Consell Jurídic Consultiu per part dels pares catòlics que no s'obligarà a participar. No, no, no té ningú sentit. Eh, nosaltres havíem posat que tot el món poguera participar, que tot el món eh, tinguera eh, l'obligació de fer-ho, perquè pensem que és bo per a totes les famílies. Després, cada família ha si vol participar o no. Si un no vol i vol comprar els llibres cada any, ho pot fer. No s'està obligant a ningú a que participi del banc, però sí que n'hi haguera s'ha voluntat eh, pel conjunt de, dels centres de que la gent pugui participar. Nosaltres ho hem fet efectiu, és possible, i per tant animem a les famílies a que ho demanen als seus centres, perquè a les famílies de, de les privades, des de la, des de la eh, pública, evidentment ja es fa no? directament per part del centre, però a les famílies de la privada concertada es diem que demanen als seus centres que ho facin, perquè tenen dret a fer-ho. Eh, evidentemente es el primer año que se que incorpora esta medida y como todo cuesta y hay que arrancarlo no obstante siempre hay margen y tiempo para hacer autocrítica sí. eh, para la próxima temporada va a cambiar algo de archa libres van a mejorar algunos aspectos sí evidentemente Wendy te han varias ocasiones por ejemplo en crear la figura del coordinador de archa libres en el centro, que te dos horas semanales para poder eh, coordinar es un desmeses del centro que puede coordinar ese programa y se programa el seguimiento eh, en dos horas semanales pensé en que ni a mes que de sobra pero a ver cómo está funcionando para evaluar eh, introducirles mejores he me introduí también per primera vegada, clar, és el primer any eh, eh, la taxa de reposició de llibres, és a dir, aquests llibres que s'han de canviar, perquè tenim una base però n'hem d'introduir més llibres, canviar quants n'hi ha, ja hem introduït aquesta base, millorarem a veure quin és el funcionament, si realment és efectiu o no, pensem que sí, que arribarà i per tant n'hi haurà suficient dotació de llibres i poquet a poquet consolidar-lo. I el que volem és que la gent participe, és a dir, que no siguin 340.000, que encara ho participe més gent. I jo vinc d'una escola, vaig estar treballant molt de temps, en una escola que tenia bancs de llibres, i tot el centre participava i no costava molt, perquè quan jo vaig arribar ja estava muntat el sistema i en de temps, en una horeta o dues horetes teníem arreglat el banc de llibres per a tot el curs i això és el que volem i és una millora importantíssima per a totes les famílies Hablemos otra de las novedades de este curso, conseller esa jornada escolar continua a la que, bueno, pueden acogerse algunos centros, ¿cuántas solicitudes se han aprobado por, por ahora? de moment ja estan autoritzades, és a dir, sí. ja poden passar a votació al voltant de 89. És a dir, ja n'hi ha 89 centres que han complit tots els requisits i, per tant, poden votar el 15 de setembre. Eh, I la resta, n'hi ha només unes 15 que han sigut denegades perquè no complien els requisits, perquè no havien tingut les votacions suficients en el seu tràmit i després hi ha un gruix de, de centres que ara estan esmenant, és a dir, estan modificant el, el, programa pedagògic perquè els hem dit, escolteu, està molt bé, però no heu garantit, per exemple, eh, una part de, de canvi de modalitat a salir de... canviar el model pedagògic per a millorar. Nosaltres vam dir que si tu canvies la jornada escolar eh, no ha de ser només per una reivindicació laboral o familiar, sinó que ha de servir també per a millorar el que fem dins de les aules. Ja que n'hi ha un canvi, millorem-lo. Per tant, dins d'aquest programa havia d'estar de garantit un programa d'innovació pedagògica que estem avaluant i que els hem dit a molts centres, hem dit, escolteu, està molt bé, però dieu-me com, o garantim-me si això està, i tenen un procés d'esmena, molts estan contestant ja i estan contestant molt favorablement, se afegirán muchos mes centres que podrán votar también a 7000. Porque los padres de decidirán, pero eh, hay estudios serios y rigurosos que hablen a favor o en contra de esa jornada continua. El, el, la cuestión es que es un debate pedagógicamente es un debate que tenía molta contraposición. Eh, ni han estudios que digan que no es mayor hi ha estudis que ho diuen. Eh, també hi ha estudis que diuen que no, que no afecta negativament ni positivament, que, que lo important és precisament allò que estem demanant nosaltres, i és que es canvia allò que es fa dins de l'aula, més enllà de l'horari, mm. eh, més enllà de quines, quines hores s'està dins de l'aula, que canvi el que passa dins. Per això ara estem demanant-los que si canviem l'horari, no siga només canviar l'horari, sinó canviem el que passa dins, com ensenyem, de quina manera garantim els aprenentatges. I això és el més important pedagògicament. És a dir, el més important és la interacció entre el professor, i l'alumne, de quina manera es fa i això és el que estem intentant garantir que canvie i per això volem també durant aquest curs eh, ajudar al professorat a canviar aquestes maneres, tenim professionals espectaculars de veres, gent molt preparada, però alguns d'ells es falta fer un clic, no? de dir vinga, pues canviem d'aquesta manera i volem facilitar-ho per això volem que en aquests canvis de jornada estigui garantida aquesta renovació pedagògica i a banda d'això és un debat social hem de fer un debat social i és Que fémenes jornadas laborales, no nomes en la escolar, que claro. fémenes jornadas laborales. Eso ya es más complicado. No obstante, ¿qué lectura hace usted del número de solicitudes presentadas? Y corrígeme si me equivoco, sí. pero parece que mayoritariamente se han presentado y se han autorizado a centros de Alicante. Sí. Y muchos menos en Valencia y en Castellón. Sí. Eh, ¿Por qué? Bueno, eso es, pero una cuestión de cómo está avanzado el debate. Eh, en los comarques de la Gándula, en de Temps, ya ha habido un debate sobre eso. Y había necesidad que se regulara. ¿Verdad? Ni había en Mol centres que ya ja tenían proyectos preparados, pero la anterior administración les prohibía. presentar-los, perquè no n'hi havia una regulació, perquè no n'hi havia uns criteris. Nosaltres hem posat uns criteris clars per a poder avaluar i que tot el món tinga clar a partir de quan ho pot canviar de jornada com s'ha de fer el que diem, no? quins canvis s'han d'introduir per a poder fer un canvi de jornada com això ha quedat clar, la gent de la Can ho tenia més treballat i ho han presentat nosaltres el que hem dit és que en guany ho presentarà aquell que ho tinguera treballat perquè els tràmits eren molt curts i ho van fer aposta per aquells que ja directament ho tenien preparat, però l'any que ve es pot presentar I, en i, tota la calma del món i en i, tot el debat amb el conjunt de la comunitat educativa és a dir, tenen tot un any per a pensar seu, debatre, mirar, si realment preparar -se els programes pedagògics, no n'hi no havia cap pressa, no s'ha obligat a ningú a participar tot el contrari. I a I tenor tant... de, los, de les sol·licituds crec sí. que és una reclamació no digo majoritària, però però con presència en els centres educatius. És un debat que feia temps que estava damunt taula, la taula i la realitat és que han hagut moltes, moltes eh, sol·licituds per a, per a ser el temps el que estem i per tant estem segurs que l'any que ve n'hi haurà més sol·licituds perquè la gent ho agarrarà amb més calma i podrà debatre com toca és cert que som dels pocs territoris que tenim la jornada partida eh? molts, la majoria dels territoris de l'estat la, tenen, la tenen la jornada compactada i, i per tant eh, és, és un debat que n'hi ha damunt la taula però no anem a obligar a ningú a fer res és el que hem dit, és un debat que s'ha de produir socialment i que ho ha de participar voluntàriament quan estigui ben consensuat i ben treballat. Ara, aquests col·legis, que ja les sol·licituds han sido aprovades, com diu vostè, bueno, les famílies votaran eh, sí, el 15 de setembre. El 15 de, de setembre i la medida, ese horari que se pondrà en, en marxa amb el curs ja iniciat? Sí, no n'hi no ha cap tipus de problema perquè hem garantit. Vam dir que de nou a cinc es garantiria el servei educatiu i per tant cap família, cap xiquet, eh encara que aproben un altre tipus de jornada es quedarà discriminat i per tant de 9 a 5 ha de tindre atenció i gratuïta per tant eh, no n'hi ha ningú problema perquè tindran els mateixos continguts els mateixos eh, projectes que tenien fins ara aquells que canvien eh? i al mateix temps estaran atesos per tant no n'hi ha ningú trasbals a la família perquè ho pot tindre el xiquet de 9 a 5 allí ben atès i, i aprenent eh, tots els continguts necessaris Vamos conseguir a conseguir aquestes activitats de sí. 3 a 5 de la tarda qui ¿Quién las pagará? Pues mireu, el que nosaltres vam dir és es que no podíem eh propiciar un tipus de jornada a un altra. Ara no paguem les extraescolars no les paguem ara tampoc en, el, en la jornada que ara n'hi ha. Per tant, el que no podíem fer era fer una gravi respecte als que tenen la jornada actual i pagar només és de la continuada. Això no té ningú sentit. I el que vam dir és que, eh, com s'havia de garantir de 9 a 5, en els projectes pedagògics ens havien de dir qui anava a garantir aquest dret. I s'ha fet de forma molt diversa. Eh, ho han fet eh, de forma combinada. Des del professorat, des de les AMPES, des de ONGs, des de les empreses del menjador, des dels ajuntaments. D'aquesta forma combinada eh, s'ha garantit que de nou a 5 hi hagi presència, que sigui gratuïta i que les activitats siguin pedagògiques. Per tant, si 89 centres ho han aconseguit, no n'hi ha cap tipus de problema de fer-ho. De fet, és possible, és possible fer-ho, com demostren aquests 89 centres, i a més a més d'una forma combinada, que pensem que és interessant perquè genera complicitats en la comunitat educativa, implica el conjunt de la comunitat i, per tant, arrela eh, la vinculació dels xiquets i xiquetes al seu centre i del seu entorn també. Com val de temps ja, on sí. queda molts asuntos que tractar, perquè vostès acaben de presentar un nou model de formació del professorat. En sí. què va consistir? Bueno, això és un dels principals aspectes novedosos de l'any que ve. Eh, anem a tindre 69 auxiliars administratius en centres infantil i primària per a evitar la burocratització del sistema que els professors es puguen dedicar a ensenyar i no a fer papers és un dels objectius, no tenim el finançament suficient per a fer-ho a tots els centres però comencem en els centres més grans d'infantil i primària n'hi haurà més professorat, ratios més baixes eh, millor formació professional més amplitud, amplitud de, de formació professional, beques, salari que són novedoses en tot l'estat gent que cobrarà per poder estudiar en la, en la universitat, millor accés al bo infantil, és a dir, estem garantint i reconstruint l'educació valenciana. I una part importantíssima és la formació del professorat. Necessitem, com diem abans, que millore eh, la qualitat d'allò que passa dins de l'aula. Per a poder fer això necessitem acompanyar el nostre professorat en la seva millora, en el seu aprenentatge, per a després poder fer-lo en els seus xiquets i xiquetes. En què consistirà i s'ha millora? Doncs pues mireu, n'hi haurà centres específics, és a dir, centres especialitzats, eh, que aniran reflexionant, creant materials, creant cursos al voltant de temes tan interessants com el plurilingüisme, l'educació infantil, l'escola inclusiva, què fem per perquè l'escola realment siga inclusiva, eh, l'àmbit científic tecnològic, l'humanístic, l'expressiu, eh, i per tant, aquests àmbits específics tindran una traslació al territori. És a dir, tindrem centres de formació del professorat especialitzats, potents, de gran qualitat i territorialment eh, arribant a, tot, a tots els centres perquè n'hi hagi especialistes que vagin a cada centre i li diguen, escolteu, per a millorar allò que feu en plurilingüisme, per a si. Sí, per a millorar allò que feu en, en ciències i tecnologia per allà, no? i aquests territorials són els que tindran el contacte directe i específics els que reflexionaran sobre com millorem i com innovem, són molt bons tenim experiències molt bones d'innovació educativa en la primera educativa se va poder veure va ser una, un veritable esclat d'allò que es fa bé des de l'educació pública i ara el que volem és que això es transmitisca, es compartisca i passe a totes les aules valencianes Hablaba usted hace un momento de, de ayudas, becas, mm. eh, los eh, futuros Erasmus no, no están muy contentos, ¿no? Porque cada vez parece que se complica un poco el acceso a esas eh, becas. El ser es que el que femes es eh, que las la ayudas Erasmus que, que donen les, les comunidades, en este caso la Generalitat Valenciana, complementen, una ajuda que és l'ajuda de, la, de la Unió Europea i s'ajuda és per a tot el món nosaltres aquí li complementem a aquells que més ho necessiten en els recursos que tenim nosaltres donem més impacte a aquells que més necessiten els, eh, els recursos, l'ajuda de l'Estat i per tant, què hem fet en aquest aspecte? hem doblat el pressupost hem passat de 300.000 euros a 600.000 euros. Per tant, hi haurà el doble d'ajudes. No només el doble de quantitat, sinó que, a més a més, segons a quin país, augmenta també el, els diners que reben. Per exemple, no és el mateix anar a Polònia que anar a Londres, perquè evidentment el nivell de vida és més alt. Bueno, pues cobraran més, tindran més diners aquells que vagin a països amb major eh, nivell de vida. I a més a més, no només introduïm això, sinó que en guany paguem les del curs anterior, és a dir, les del curs 15-16, i també pagarem les del curs 16-17, cosa que no havia passat mai. És a dir, us podran anar Erasmus sabent el que va a rebre. Fins ara no passava. I molta gent no se n'anava el que va rebre, no però quan, quan rebrà els diners? Rebrà en, el, els el diners estan pressupostats en el, en, el, en el setge per tant rebran els diners molt abans del que es rebia ara estem pagant els que se n'han anat el 15 setge perquè el, el govern de l'anterior l'anterior govern, el Partit Popular, no havia pressupostat el pagament de, del curs 15-16, i l'hem pressupostat nosaltres doblant-lo, hem passat de 300 a 600.000 i a més a més 600.000 més és a dir, un total de 1,2 milions per a eh, el curs 16-17 per tant, el que fem és garantir a aquella gent que no té recursos suficients, que podrà anar també d'Erasmus, perquè és importantíssim, és una de les millors experiències que ho pot tindre, educatives, personals, i que fan que després, evidentment, t'ajuda a trobar feina molt més fàcilment. Lo que no va estar present ja, parece ser, en l'estructura educativa és CIEXA, lo van a liquidar. Bueno, el que farem serà complir la llei, eh? I, i per tant, nosaltres pensem que allò que, que no ha funcionat fins ara eh, no té sentit. Eh, durant molt de temps s'ha vist, no?, com com està lligat a casos que, que durant massa anys han marcat la vida pública del nostre territori. Eh, durant massa anys s'ha parlat de corrupció, s'ha parlat de l'afiament, s'ha parlat de mala gestió de recursos públics. Nosaltres estem a les antípodes d'això i estem gestionant molt millor, sent molt més eficients i el que volem és que es que en escoles públiques, que n'hi hagi millor qualitat de En infraestructuras educativas y a Show de fer eh, desde la propia consellería, garantín, que es paga el que es FA y no como parecía que pasaba anteriormente. Todavía recordamos cuando llegaban los diputados y ni les dejaban entrar en Ciexa. Sí, sí, había mucha oscuridad. Oh, madre mía. Ay. Bueno, hemos pasado casi toda la charla hablando de, de educación eh, pero ahí sí que queremos para acabar hacerle una pregunta al margen de este de este ámbito y que tiene que ver con el Palau del SARS y con su intendente David David de Livermore eh, sabéis que eh, aparte de sueldo sí. se le ha permitido realizar otra serie de actividades no sé si para complementarlo o porque había un acuerdo tácito. Esto ustedes lo quieren solucionar, sí, quieren eh. revisar su contrato, pero él ha dicho claramente que si no le permiten hacer esas actividades. dimite, com bueno, se va a solucionar esto? Bueno, La solució és molt senzilla, nosaltres ho hem dit la llei s'ha de complir, nosaltres estem contentíssimes en el treball que està fent David Livermore molt contents, està fent una programació molt bona, molt potent, està funcionant molt bé les arts, per tant ens agradaria que continuara però ens agradaria que continuara complint la llei, nosaltres quan rebem l'informe de l'auditoria i veiem que diu que n'hi ha uns certs incompliments, diem que això no pot ser que si l'anterior govern això ho permetia, nosaltres no. Eh, I per tant, eh, el que volem és que es complisca la llei, tan senzill com això. Hem traslladat ja eh, una proposta i diferents opcions per a que es complisca la llei i puga continuar, el, eh, en este cas David de Livermore, i el que volem és que puga continuar complint la llei. Si se'ns demana una cosa que és no complir la llei, evidentment, concurs públic, codi de bones pràctiques i que es presenti el millor. Nosaltres, d'aquesta línia, evidentment que no l'anem a passar i, per tant, eh, la proposta que n'hi ha damunt la taula és la de compliment de la llei, però, sobretot, també volem posar el valor el treball que s'ha fet. Estic segur que es pot arribar a acords i arribar a acords passa per un compliment estricte de la llei i fer les coses bé. I, i nosaltres valorem molt el que ha fet fins ara David, ho hem dit i ho hem dit en, en persona, el que passa és que les lleis són per a complir, evidentment. Se lo han dicho en persona, ¿y qué sensación tiene? ¿Cree que seguirá? Pues eh, no ho sé, perquè el que ara ha de valorar és les opcions que se li han donat, perquè, clar, nosaltres una vegada ens enterem en l'auditoria eh, de, del que diu l'auditor i diu que això no es compliment de llei, i el que diem és que eh, s'ha de complir. Per tant, quines opcions hi ha i quin margen n'hi ha? Ell té un contracte, que és de 4 anys, i per tant és un contracte vigent, es pot complir això contracte si deixa de fer les altres activitats o es pot fer una modificació de contracte que el que falla ja és eh, que estiga d'acord en el que nosaltres volem, és que continuï siga un de renom internacional que posa en valor als artistes valencians i que el teixit productiu industrial cultural valencià es esposa en valor també des de les arts, siga un motor de transformació i de reactivació del del teixit cultural industrial cultural i això pensem que és possible complint la llei, si no és així concurs públic i que es presente qualsevol persona. Pues conseller Massa, ha sigut un plaer volver a charlar con vostè i si le parece quan arranque el curs, pues, pues volvemos a citarnos i analizamos què tal estan yendo las coses. Perfecto, cuando llegu assistirem. Pues